Busquen un conductor per circular 400 metres amb un home al capó després de discutir-se. Sí, la imatge és impactant, La imatge és impactant. És mel. El vídeo es veu com l'home sobre el capó acaba baixant del cotxe quan el conductor s'atura en una rotonda de Càceres. A veure, i em pregunto jo, per què posar un ninot de molles que balla com l'Elvis a dins del cotxe podent-ne tenir un enganxat sobre el capó? Es veu que això m'ho faig jo, no és veritat, de tot el que dic res és veritat, només el titular. L'home del capó diu que presentarà denúncia contra el conductor perquè el capó era brut i se li van tancar els calçotets de pell de nyu de Neandertal, que t'ho juro que per pujar sobre un capó... Però en sèrio, o sigui, l'ésser humà són molt tontos, són molt burros, de debò. I on està allò? Més quan anem al cotxe. Una pedrada al vidre, o no sé... Un ou al vidre, ja està. Un ou d'estrus reforçat amb titani, saps què vull dir? Perquè travessi, bueno, anava a dir coses molt... No vull donar idees, que llavors allò passa. Llavors hi ha pel·lícules americanes que donen idees de psicòpates i la gent ho fa, després no vull donar idees. Exacte. Escolta'm, però deus estar calant tot aquí Moià amb els teus amics de Gasoil Rovira, no? Ara t'ho anava a dir, a Catalunya tothom busca un conductor amb un camió groc i verd que posa Gasoil Rovira per garantir el millor preu i servei i l'escalforeta de la seva llar. I la del bar de sota casa, que és on vaig ara, estimat Carles. I a més deuen tenir el monopoli a Moià, perquè tu vas per Moià i només hi ha benzineres de Gasoil Rovira. Vull dir, aquesta gent en tenen una a cada entrada del poble. Molta gent ha hagut de deixar a casa seva perquè hi han posat una benzinera. Sí, era expropiat cases de vivendes de persones que vivien... No, aquí ha d'anar el rentat de... Sí, ha d'anar l'inflar les rodes. Escolta, una pregunta. Què vas esmorzar al bar? Què és el que esmorzes tu? Jo esmorzo cada dia o entrepà de pa de llavors, de formatge fresc o bé de tonyina. Hòstia, que sa. I 2 cafès amb llet. 2 cafès amb llet? Sí, perquè el cafè amb llet és com els Danonino. Trobo que és una mesura que no sé qui se l'ha inventat, però la trobo petita. Saps què vull dir? Vull dir, què és el que decideix les mesures de les coses aquestes? Sí o no? Fot ràbia, això. És un bon debat que podem tenir demà tot dia. Tu recordes aquells formatges que es deia la vache qui rit, la vaca que ria, que eren uns dauets petits que dius que estaves mig dia per treure el paper de plata que jo me'ls fotia sencers, els rosegava amb el paper de plata i tota la boca, ja. Era molt xungo, perquè cada enrabaves el paper de plata, sí. Llavors escopies el contenidor dels metalls i ja està, saps? Au, Quim Vila, que vagi bé. Adiós, fins demà, adéu. Adiós.